Canal Català, la nostra. I en l'últim bloc del programa d'avui entrevistem una persona que va treballar aquí en aquesta casa al Servei d'Informatius, que aquest any s'ha llicenciat en Comunicació Audiovisual a la Universitat de Lleida i que, a més, va ser un dels protagonistes dels nostres primers programes de la temporada anterior. No és que fem un refrito del que vam fer l'any passat, però és que senzillament, si aquesta persona és d'actualitat, doncs per què no entrevistar-la. Estem parlant de l'Àlex Sisó. Molt bones, Àlex. Hola, molt bones, Francesc. Què tal? Com estàs? Bé, i tu estaràs millor perquè aquest any ha tornat a ser finalista dels Premis Miramar que atorga la Generalitat de Catalunya als millors curtmetratges realitzats per alumnes o persones professionals dintre del sector. L'any passat vas guanyar per un curtmetratge que es deia... Bueno, sí, també vaig quedar finalista, de fet. Finalista. Amb un reportatge que es deia Al llarg del camí les primeres empremtes. I que va tenir bastant ressò dintre del panorama de curtmetratges, no? Sí, la veritat és que sí. El que passa és que l'any passat el Premi de Televisió va quedar desert i només va haver el Miramar de ràdio. Llavors no vam tenir la sort de poder-ho guanyar. Però bueno, aquest any ha tornat una mica, hem tornat a tenir sort, no? I sí, doncs he quedat finalista amb el curtmetratge Pedres dels Records. Què significa Pedres pels Records? Perquè ja és prou evident el que vol dir, o sigui que les pedres tenen molta informació que malauradament no poden dir, suposo que va per aquí els tiros, no? Sí, és un curtmetratge molt poètic. De fet, el guió parteix d'un poema, i bé, és un poema adaptat al format audiovisual, una mica un poema amb imatges, no? I el que hem volgut fer doncs, és transmetre aquest missatge de que les pedres són molt antigues. En aquest cas, el curtmetratge està gravat a la Seu Vella de Lleida i la Seu Vella té molts anys d'història, més de 800 anys, i de fet, si aquestes pedres d'aquest monument poguessin expressar-nos el que han vist, seria molt interessant, perquè han vist guerres, la transformació de tota la ciutat. Vull dir, a mi me seria interessant assabentar-me. I com sorgeix aquesta idea de fer el Pedres del Record? Doncs mira, sorgeix... Jo tinc una mare que és molt artista, no? Que per cert surt al curtmetratge. Sí, és la protagonista del curtmetratge. Vull dir, amb ella se li dona molt bé tot el tema d'escriure, li agrada molt escriure poesia, poemes. De fet, també ha estat premiada... Als mateixos premis? No, amb un parell de certàmens de poesia, d'escriure, no? També ha tingut la sort d'estar premiada amb un certamen de l'Acadèmia Mariana, que organitzava la Caixa, i també, últimament, fa poc, va guanyar també tercer premi d'un certamen de la Casa Andalucía de Lleida. Déu-n'hi-do. O sigui, se li dona bé, quan té una estoneta, quan la feina li permet, comença a escriure, no? I jo li dic, algun dia hauries de publicar un llibre perquè amb la quantitat de poemes que té ja a l'ordinador allí, dic, algun dia això s'hauria de treure a la llum. I bé, doncs, jo vaig veure aquest poema que va fer, dic, això és molt interessant, i per què no ho adaptem al format audiovisual, no? I de fet ho vam fer. Evidentment vam canviar una mica parts del text, no? Perquè tampoc volíem que semblés molt un poema, no? Vam adaptar una mica com si fos una reflexió que la protagonista del curt fa, una reflexió interna que ella fa. I de fet, la veu en off que apareix no està recitat com un poema ni res, sinó que està una mica dissimulat. Com si fos prosa, no? Sí, però parteix una mica d'un poema. Llavors vam anar a la Seu Vella i vam començar a gravar per allí, la vaig fer d'actriu, vaig fer que fes d'actriu, que jo vinga que sortiràs al curt i mira, ha sortit bé la cosa. I com és el funcionament d'aquests premis? Tu ho envies, et truquen, ho veus amb un llistat, quan vas allà, quants candidats hi ha? Explica'ns una mica. Sí, jo els Premis Miramar els vaig conèixer a la Universitat de Lleida, allí al Departament de Comunicació hi ha uns tríptics per allà que informen dels premis. De fet, l'any passat ja em vaig assabentar d'això i aquest any dic, ho torno a intentar. De fet, aquest treball ho vaig realitzar per la universitat perquè dic que els Premis Miramar ja enguany és la 5a edició d'aquests premis i van començar el 2008. I estan dirigits exclusivament als alumnes i estudiants tant de comunicació audiovisual de les universitats com de formació professional.
Pues sí, molt bé, doncs l'objectiu és promocionar el talent que tenen, no?, els alumnes i sobretot la creativitat que tenen i buscar nous talents. Un altre objectiu dels premis també és promocionar i premiar la trajectòria de grans professionals del món de la televisió i la ràdio, amb el Premi Miramar d'Honor, no? A qui li van donar aquest any? Aquest any el premiat va ser el periodista Ramon Colom, conegut, té una extensa trajectòria. De fet, és el primer guardó que li donen a títol personal en 40 anys de trajectòria. Hostis. Es va mostrar molt satisfet i molt content. I bé, dir que els Premis Miramar tenen dues modalitats, ràdio i televisió. La modalitat de ràdio, doncs, enguany havia de ser un màxim de 3 minuts el treball, no? I de televisió, 5. Bé, i dir que es van presentar un total de 80 treballs enguany de tot Catalunya i bé, el Consell Assessor de Ràdio Televisió Espanyola va ser l'encarregat de seleccionar 6 finalistes de cada modalitat, 6 de televisió i 6 de ràdio. Una vegada feta la selecció de finalistes, el jurat, que cada any és diferent, doncs s'encarrega de seleccionar d'aquests 6 finalistes de cada modalitat, seleccionar el guanyador. Enguany els guanyadors, doncs mira, en la modalitat ràdio va ser un guanyador amb el treball Equipaments Culturals Autogestionats, les ocupacions. Va ser un grup d'estudiants del Tecnocampus de Mataró, de la Universitat Politècnica de Catalunya, i en modalitat televisió va guanyar un grup d'alumnes, en aquest cas de formació professional, de l'Institut Pere Martell de Tarragona, amb el reportatge Lligats a la mar. Un reportatge molt bonic sobre la història d'uns pescadors, amb unes imatges molt tractades i em va agradar molt. Hi ha alguns temes que siguin més propensos a que siguin seleccionats? És a dir, per exemple, el teu de l'any passat tenia un contingut molt sentimental, amb nois amb síndrome de Down, que de fet l'Àlex també va estar present dintre de l'anunci de Freixenet d'enguany, amb aquest reportatge de l'any passat que vas quedar finalista. Exacte. És a dir, hi ha alguns continguts que tenen més possibilitats, creus? Sí, de fet el que busquen és innovar i ens van dir que hem de ser més arriscats encara a l'hora de presentar coses. El que clar, que innovar és complicat, no? Avui dia gairebé tot està inventat, però de ben segur que hi ha coses noves a fer i a investigar. El que crec és que jo, el reportatge de l'any passat, no deixava de ser un simple reportatge normal, no? D'element creatiu, innovador, no crec que tingués res, cap element. Vull dir, era un reportatge, sí que era molt emotiu, el tema era interessant, però d'innovador no en tenia gaire. De fet, el reportatge d'aquest any també és un reportatge, però li han donat unes pinzellades una mica que se surt del que és un reportatge habitual. Han donat també una component poètica i això queda molt bé. I a mi m'ha agradat molt el treball que han fet. I quins són els reptes amb els quals t'has enfrontat per fer el d'enguany allà a la Seu Vella? Per exemple, la llum, el color, perquè és bastant monòton, per així dir-ho, allà a la Seu Vella, és un color i prou. Quins són aquests reptes que t'has enfrontat? Perquè també reduir, suposo, un material que devies estar hores gravant a 2 minuts i pico, suposo que també és complicat. Sí, ho vam gravar una hora en la que el sol ja començava a marxar i és així molt... Ui, espera't, Àlex, perdona. Digue'm. Què és això? Hola, què tal, com estàs? No m'ho puc creure. És que des que he quedat finalista no me les puc treure. Mare de Déu. Hosti, noi, jo aquí portant 2 anys o 3 a la televisió i mai firmo d'obra. No pot ser això. Bueno, que vagi bé, adéu. Que vagi bé, adéu. Adéu. Mare de Déu. Hosti, quina enveja, tu. Ja ves. Seguim. Reptes que et vas enfrontar a l'hora de gravar aquest reportatge, aquest document que va quedar finalista al Miramar. Vam repetir moltes vegades. Està gravat amb un estabilitzador de càmera, una glidecam, perquè l'enquadrament sigui molt més suau i no càmera en mà. Per donar transmetre estabilitat, que no hi hagi moviments bruscos de la càmera, per ser que tot sigui molt fluid, tal com és la reflexió que fa aquesta dona. I amb l'actriu, què tal t'hi vas portar? Bé, home... Perquè si no te fot una surra al cul, que sa mare. La mare, sí, ella encantada. Ja feia temps que em deia, a veure quan me treus amb un dels curs que fas, no?, algun dia. I sí, ella encantada, ho va repetir. Dic, això s'ha de tornar a fer, que no m'ha quedat bé amb la càmera. I ella ho va tornar a fer sense protestar ni res, encantada. I per l'any que ve et tornaràs a presentar amb aquests premis?
Doncs és que, clar, exclusivament va dedicat a estudiants que estan en formació. Jo, com m'he graduat aquest any, com no continuo estudiant, no em puc presentar, perquè les bases fica això. Però, bueno, no sé, buscaré d'altres certàmens, a veure si... Ja que tenim una persona que s'ha graduat dintre de comunicació audiovisual aquí a la Universitat de Lleida, jo crec que també és propi i és important parlar una mica de com veus el sector al sortir, perquè, clar, jo ja fa 4 anys que em vaig llicenciar, el sector està d'una manera, tu surts de la universitat ara, tot i havent treballat al món audiovisual, de fet, acaba de sortir de fer unes pràctiques a TV3, com ho trobes? Com una persona que surt de la universitat, com veus el panorama dintre del nostre món? Jo ho veig una mica malament, com a tots els sectors, no? Estem en un moment que hi ha una taxa d'atur juvenil molt elevat i, bueno, moltes vegades dius, te deprimeixes una mica, no? Tots els de la meva generació penses quin futur ens espera. Ara hem acabat, ens hem graduat, i ara què? Ara ve lo complicat, no? Ara què hem de fer, no? Clar, suposo que és la pregunta que es fa tota la gent de la meva generació, no? Que tenim un futur incert, que no sabem què farem. Suposo que, bueno, no tindrem l'estabilitat que han tingut els nostres pares, no? Que estem més formats, però no tindrem tanta estabilitat a la vida. Serà com una muntanya russa, no? Ara estarem aquí bé, després no estarem tan bé. Bueno, ens ho passarem bé, no? I aquests premis que has anat guanyant en aquests darrers anys, creus que t'han servit d'alguna manera per obrir-te camí d'alguna forma, que et coneguin, que Alexis, hòstia, aquest tio em sona, no? Pot ser? Sí, bueno, els premis sempre són un orgull rebre'ls o quedar finalista, però, bueno, tampoc me relaxo per obtenir els premis. Jo, vull dir, tinc molt per aprendre, tinc molt per assolir encara i el fet de quedar finalista, premis o guanyar no em relaxa de dir, oi, que, bueno, ja em quedo aquí, no. Això m'impulsa encara més, doncs, a esforçar-me, no?, a continuar lluitant, perquè ningú te porta res a casa, tu has de buscar-ho tot, i costa molt arribar a aconseguir el que tu vols. Però, bueno, això t'anima, t'encoratge a continuar lluitant pel teu somni, no? Quins referents tens, tu, Àlex, a l'hora de rodar curtmetratges? En el món del cinema, suposo. Tens algun referent? Martin Scorsese, per exemple, o algun d'aquests? Sí, a mi el cinema m'agrada molt en general. Sobretot m'agrada el gènere de terror, tot i que encara no he fet res així... Tinc ganes de fer alguna de terror així de baix pressupost, perquè evidentment no... cost zero, no? M'agrada molt Stanley Kubrick. La meva pel·lícula preferida és El Resplendor, l'actuació de Jack Nicholson. No massa ben doblada, eh? No, el doblatge va ser un dels pitjors, diuen. Però, bueno, m'agrada molt l'actor i la interpretació que fa. I, bueno, per mi és un referent Jack Nicholson i Stanley Kubrick. Hi ha d'altres que m'agraden, com James Cameron, també. Però, bueno, jo el que destacaria és aquest. Bé, doncs l'Àlex té una petita productora que es diu Radical Arts. Radical Arts, sí. Radical Arts. Durant aquest mes que dure el programa d'aquí La Nevera, doncs anirem oferint pinzellades de tot el material que ens enviï l'Àlex, ja sigui a nivell de curtmetratges, de petits clips, inclús de videoclips que també ha rodat. Així també el tenim una mica present durant tot aquest període que dura La Nevera. Àlex, moltes gràcies per haver-nos visitat. Enhorabona de nou. Ara ve una etapa que s'ha de treballar més a l'hora de buscar feina, però en el moment que t'incorporis al món laboral i amb el currículum que tens excepcional, segur que et costarà menys que altres persones. Això espero, Francesc. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Us deixem, ja per acabar amb el programa d'avui, amb aquest curt que ha fet l'Àlex, Pedres dels Records. Pedres dels Records. I res, nosaltres ens despedim fins al proper programa. Una abraçada ben forta i que tinguin bona tarda. Adéu-siau. Canal Català, La Nostra.